L'Ajuntament de Torrent ha instal·lat 192 càmeres de vigilància amb l'objectiu d'augmentar la seguretat i controlar el trànsit. Un sistema innovador i punter que ens explica l'intendent de la Policia Local de Torrent, Eduardo Martínez. Això el que ens va permetir és estar vigilant zones sense tindre que anar a zones, no abandonant-les. Centrar-nos en les zones que realment fa falta, a banda de totes les possibilitats que té de localització de vehicles i que se puguen aprofitar per altres fossos i cossos de seguretat, encara que l'objectiu principal no és eixe, per a saber què és el que ha passat en un moment determinat, en un fet determinat, a una hora determinada, en un lloc determinat. És una ferramenta que pot ampliar-se en qualsevol moment. La tecnologia que usa és la transferència de dades 4G, 5G. Aquesta nova iniciativa ha estat cofinançada amb fons europeus Next Generation i ha comptat amb una inversió de vora 700.000 euros. Aquesta iniciativa ha convertit a Torrent en una ciutat a la avantguarda de la seguretat, tal i com ha explicat l'alcaldessa Amparo Folgado. Una ferramenta molt potent per a un municipi com Torrent de més de 91.000 habitants, un municipi que en tema de seguretat és el capçalera en quant a la seguretat en l'àrea metropolitana i en la província de València. Són vora un centenar de punts on hi han instal·lades més d'un centenar de càmeres que el que venen és a garantir la seguretat, a fer un control també de la secció del tràfic, també de algo que jo crec que és primordial en aquests moments. És aquest treball de coordinació que se va fer en tots els cossos i forces de seguretat. És una ferramenta útil per a la policia local, però també útil en el moment que us reclamen per a la policia nacional. I en aquest sentit jo crec que hi ha que agrair a les delegacions, a les àrees, a la regidora delegada de l'àrea de seguretat ciutadana, Sònia Roca, i a la regidora de l'àrea de règim interior i modernització, Amparo Chus, però sobretot als seus tècnics i professionals, en aquest cas al comissari principal, Eduardo Martínez, a Manolo Herrero com a cap de l'àrea d'informàtica, per a voler buscar la millor aplicació, la més actual i més moderna per a un municipi com Torrent. Per tant, crec que en aquests moments Torrent se situa al capdavant de la seguretat en Torrent i en tota la província de València i serà un referent per a molts municipis en el seu treball. Una xarxa de càmeres intel·ligents que no només controla el trànsit, sinó que té l'objectiu de prevenir accidents i dissuadir conductes infractores.